els falta parlar, no els falta. També després hi ha algo realment molt curiós que lluny d'ací i que, bueno, que sí que va agradar-nos moltíssim. No? I quan estem a casa, doncs igual passa per la banda de la ciutat de Genero. Estarías passant els números, Són germans, per una mica. Molt bé, mira-los. Van a colocarse los dos de manera que se harán acomodar els càrrecs tot el quintet. Això no ocupen tot el pla. Afanya el muscle. És emocionant de bona veritat. Sí, de veres. La gent està bocabadà, la gent del poble i la gent forastera, tota la nit, la gent faria passes sense parar. Ara, ja tenim la canalla. Molt bé, molt bé. Bueno, si la canalla ens paguen. Molt bé, es canvien els formadors. Molt bé. La gent es canta per los pasos de Crema. És espectacular. Això és moviment ràpid, i que baix, i que contoneo, que no sé ja com explicar-ho.